Farem que els quadres d'en Joan Miró estiguin vius. I amb quina màgia farem? Amb la màgia de la... De la... Primavera. No! De la música! Ho farem amb la màgia de la música. I com, Mireia, que tot això... D'en Joan Miró. Només sou 3 a la taula verda? Ah, plurales també. Clara, heu d'escollir entre totes i tots. Taula de color blau. Veniu a escollir una obra d'en Joan Miró.